és el moment, Nick. Ara és el moment de robar el làser. Però i si el robot se n'adona? Però com vols que se n'adoni de res si no té bateria? No vols que s'està carregant? Sí, però vol dir que és absolutament necessari que robem el làser. I tant que sí, Rick. Els rarets no saben el que tenen. Només l'utilitzen per tallar fruita. Però quan el làser estigui a les nostres mans, aprofitarem tot el seu potencial per destruir carnets, trinxar regals i socarrimar tot el que tingui a veure amb el maleït Super 3. Serà l'arma definitiva! Que pervers i cruel, que m'ha convençut. Au, som-hi, entrem! Va. Espera, el freeze flash. Va, ara sí, ara nosaltres. Sammy, cap, la seva estimada. Espavilem-nos abans que arribi ningú més. Massa tard. Oh, molt millor, molt més relaxat. Com que només l'utilitzàvem per tallar fruita, eh, cap? Calla! Tros de soca! I no perdem més temps, va! Sí, que m'he dit. Un moment. Ah! Bateria 100% carregada. El braç! Deixa'm el braç! Això mateix. Cap! Deixi-li el braç, si no ell no deixarà el meu, li prego! Va, Rick, no dramatitzis. No ve d'un braç, en tens un altre, oi? Deixi'l! He dit que em deixin el braç. Fugen! Ui! Què ha passat aquí? No res. Simplement que no m'agrada que ningú toqui el meu làser sense el meu permís. Ah, sí. Esclar.